l'escola som la Clàudia, la Júlia, la Cèlia, la Carla i jo, el Gerard, i farem el pòster d'Invents i Descobriments. La impremta. La impremta va ser creada per Gutenberg en l'any 1450. Galileu va utilitzar per primer cop el telescopi, aquest és Galileu. I Anton Laurent Lavoisier va descobrir que l'aire tenia oxigen, aquest és Arc. Bueno, Denis Diderot va inventar l'enciclopèdia. I es va inspirar en un llibre que van fer del cos humà. El 1492 Cristóbal Colón va descobrir Amèrica. Carl von Linné es va dedicar a ordenar tots els planetes. El Nicolau Copèrnic va afirmar que la Terra girava al voltant del Sol, que de fet, i com ja sabem tots, Isaac Newton va descobrir la gravetat. Ja està.